artista? Marc Serra. Marc Serra Molina. I mos farà un galop. Ahí tenim a Obediente, Alicia Galopet. Ahí ya tiene Alicia Galop. Mira un Marc. Com domina allà? Quin equilibri té? Pel menys de què és? Jo li mando un guant, a mi no m'ha dit que no m'ha dit. La teva, no? I ara sí, ara tenim a la senyoreta Maria Lozano Palop, que mos farà també un trot a la inglesa. Ya no quiere que me lo den los cuadros. Me va a animar una miqueta. Me va a animar los que el caballero va a mejor también, si siente. Ya ahí está, anem a animar una miqueta en lo menudés que son y el equilibri que tenen ja. Bé, i així tenim una altra, la senyoreta Laia Cristo Lorite, que mos farà un galop. Ahí está Laia. Ahí dominant. Ahí n'hi ha molt d'equilibri ja, Paco. S'aguanta, s'aguanta, arreu. Ole. Guapa! Se posa en el paper. Molt bé! Eixe aplaudiment. Vinga, així està Paco Arenes i els seus alumnes. Anem a despedir-los en un fort aplaudiment. Això és el futur de l'associació Hípica del Xinet. Eixe aplaudiment. Gracias.